Des de l'inici de la pandèmia i fins a dia 8 d'abril, el Consorci Hospitalari de Vic ha confirmat 583 casos d'infecció per coronavirus SARS-CoV-2. Aquests es reparteixen entre 458 pacients i 125 professionals sanitaris. Això suposa que 36 pacients i 14 professionals de la salut han donat positiu pel coronavirus en les últimes 72 hores. Fins a data d'avui han mort per causes relacionades amb la Covid-19 un total de 63 persones, 4 d'aquestes ho han fet entre dilluns i dimecres d'aquesta setmana. El Consorci Hospitalari de Vic hi ha ingressades actualment 154 persones amb confirmació de Covid-19. D'aquestes, 55 estan hospitalitzades a l'Hospital de Sant Jaume de Manlleu, 5 al Pavelló Vic Salut i la resta a l'Hospital Universitari de Vic. En aquests moments hi ha 23 persones ingressades a les unitats de cures intensives. Durant tot aquest temps, 149 persones ja han estat donades d'alta hospitalària. En només 3 dies, doncs, una vintena de persones ha pogut sortir de l'hospital havent superat el coronavirus.